Una barcabús a Barcelona? Sembla que la ciutat segueix afegint atraccions noves. Aquesta vegada es tracta d'una embarcació zero emissions que et porta des de Drassanes fins a Nova Bocana. Una cosa que no sabia i que ha sigut una sorpresa a l'arribar és que pots entrar-hi amb la bici. Vale, merci. Pots venir amb els teus gossets i, inclús si et dona la gana i pots venir amb la taula de surf, també te la deixen pujar pel mòdic preu d'1 euro per trajecte. I per si vols començar a haitejar, el punt a favor és que funciona amb plaques solars. Per tant, res a veure amb els creuers que arriben desmesuradament al nostre estimat port. Coses que vols saber. El bitllet costa 1,90. Anada i tornada, 2,85. Són 10 minuts de trajecte i les parades són Drassanes i Moll de Llevant. Què passa a l'arribar a l'altra banda? Et trobes amb un passeig remodelat i amb els Tinglados, uns edificis que es van construir al 1904 i que es van fer servir com a magatzems i oficines portuàries. També s'ha de dir que tota aquesta zona no fa tant estava en decadència. I que li han fet un rentat de cara per coses com la Copa Amèrica o l'Hotel Vela. I que ara per fi llueix.